Bueno, pues si no se ho cregueu, està caiguent la del pulpo. Mira, mira, mira per on estic xafant. Però que te cagas. Això és nevar y lo demás son cuentos y mentiras. ¿Sabes? Espera que torque la cámara. Ahí. Això és nevar y lo demás son cuentos, amic. Ala, la del pulpo. Espera, que... Això, quan diuen que estan aislats, no és de broma, no. Pues que quasi no pots ni entrar ni en casa. ¿Cómo lo ves, bacalao? Espera, que vaig per la sendereta. La sendereta està así, ¿sabes? No te lo pierdas. Ala, retransmitiendo desde la figa Samare. I esto va. Ah, pues, ve. Plegaràs lluny tu, així, no? Amigatxo. Que em ve un altre. Toma castaña. Ala. Y en después que això és nevar y lo demás son tonterías, amigacho. Así de claro. Vale. Y así es la casa de la mochica. Para que te lo veas. Mare, quina figa més agra tinc, senyor. Això és pan. Pa xillar. Perquè això ja veus. Això no... No, i tota la nit nevant, saps? No parant ni un minut. Però bé, mira, què has de fer? Pagar dins, que on anem? A dinar. Veig si t'ha agradat. Ara que ve un altre cotxe. On va Caroline? Espera així. Me caguin, tio. Aquesta està més loca que una cabra. Fica sa mare. Que m'ho matem. Aneret, paga dalt. Paga dalt, que així fa un fred que peles. Me caguin la mare que m'ha parit. No. Ara vos la faré. Toma beautiful. Ala, nyas. On hem a beber tu? Després! Què t'ha paregut, morrut? Veig si la cancel·la és de pollastre o de què és la cancel·la. Ah, no. I que n'ha caigut poca. Vale, babies. On va este? Però sé que si no se ho creureu, que estic així també. Perquè, vamos, em porta per dar-lo cap. Hasta per dar-lo cap em porta. Així no tocan ses collons, està la nevaeta. Bueno, retransmitiendo para todo el equipo de Canal Lau en Valencia. Gracias. Y nada, cerramos la conexión de aquí de Rimmon. Hasta luego.